jo arribaré amb un Ferrari i ell amb una limusina. Jo crec que és arribada. Ja. I... més impactant, no? Sí, el més impactant. Sí. La limusina sí que n'hi ha molta gent que ja l'agafa, però ell, amb un Ferrari, és com raro. No, és que ell vol molt molt protagonisme. Sí. Ha de ser el protagonista i ell sempre ho diu. Hombre, ell... jo crec que també jo ha de ser important, no només ella, no? Sí, jo crec que és un innoví que li passa això.